No, i tinc les mans brutes. Brutes fins als colzes. Hòstia puta, prou d'estar ja sota la sabata del capitalisme. Bombes, Marc, bombes! Els exèrcits alemanys es baten en retirada al llarg de tot el front. Els exèrcits soviètics s'han apoderat de Kirchner. Mira, Sartre no sap tant tampoc, eh? Sóc jo. Et sorprèn? La cara que fas em sorprèn. Ja, he canviat. Louis ha treballat per nosaltres. No siguis criatura. És que no parlarà. I què representa que ha de fer la vídua d'un polític? Em sembla una barbaritat. M'escolteu o no? Sí, sí, sí. A veure, me cago en la puta. Fa 5 dies que estem assajant, sí. Vale? I em sembla que hauríem de ser una mica coherents. A veure, Marc, i ho sento, carinyo, però és que aquí no tots som universitaris. Escolta, us contractaré per les funcions. No, bé, ho veieu? Sí, ho veieu? Hem d'estrenar, però... Pourquoi m'a-t-on mis ce fardeau sur les épaules? Je ne connais rien de vos histoires, je m'en lave les mains. Je ne suis ni oppresseur, ni social traître, ni révolutionnaire. Digue'm, per què sóc un traïdor? Perquè no teniu el dret d'embolicar el partit en les vostres estratègies. Per què no? És una organització revolucionària i la voleu convertir en un partit governamental. Els partits revolucionaris estan fets per fer-se amb el poder. I però per fer-se amb el poder per les armes, no mitjançant un regateig. És que, a més, és que ara m'heu alliberat. Hugo. No, calla. Ja veieu, Federer. Us miro als ulls i apunto. I la mà no em tremola. I se me'n fot pel que ara penseu. Precipitis. No facis bestieses. I menys per culpa d'una dona. He trobat molt fort, això. De no facis bestieses i menys per una dona. O sigui... No. Perdona, supermisògin, això. Saps què? No hi ha... O sigui, és un desastre. No hi ha res del que jo tenia en el meu cap s'està fent. O sigui, demà estrenem i no hi ha... No és res del que jo pensava. Hugo obre la porta amb una puntada de peu. Silenci. Silenci, silenci. Crida. No sóc recuperable! És dur l'escena, no? Molt bèstia, molt bèstia. They slither while they pass, they slip away across the universe.